Mireu que faig xerrades cada dia de tots els països del món. Mai a la vida havia estat tan emocionat. He plorat, de veritat, veient els noms dels comptadors. Em costa parlar. Ara, com que sé que estem en un país on hi ha gent que se'n va a la presó per fer tuits o cançons o manifestacions públiques, deixeu-me que us expliqui que us parli d'un antic proverbi xinès que m'acabo d'inventar que descriu una mica el que jo crec que quin és el camí. Quan hi havia la dinastia Qiang fa milers d'anys, hi havia un grup d'abelles que estaven tancades en una botiga de porcellana, i aquestes abelles miraven des de dins, miraven que la vida que hi havia fora. Aquesta botiga de porcellana estava vigilada per un toro. Això no té res a veure ni amb Catalunya ni amb Espanya, és la Xina dels Qiang. Unes quantes abelles miraven a fora i veien com vivien les altres abelles en llibertat i deien jo vull el mateix. I no totes, hi havia algunes abelles que es guanyaven bé la vida dins de la botiga i que estaven contentes. N'hi havia una fins i tot que era el majordom del toro. També hi havia una abella que ningú sap si era real o era un robot artificial que tot el dia està dient és que vivís en Matrix, és que vivís en Matrix. Total, les abelles volien, hi havia unes quantes que volien sortir i van dir, escolta'm, aquí hem de parlar amb el toro perquè ens obre la porta, i van anar a parlar amb el toro i van dir, escolta'm, tu que ets l'amo d'això, pots obrir-nos la finestra, la porta, era un finestrall de vidre molt gran. I el toro va dir que no, i de sobte uns quants unes quantes abelles es van adonar que no és que no volgués, és que no podia. Els toros no tenen dits, no poden obrir les portes. I llavors uns altres que van veure que això era impossible, que parlar amb el toro, raonar amb el toro era impossible, van tenir una gran idea. Van dir, mira, aquí l'única manera és anar per darrere del toro. Darrere del toro hi ha unes coses que pengen, i el punxem. I ho van fer. Una de les coses que menys tolera el toro és una cosa que es diu votar. I li van fotre al toro, el toro es va tornar boig i va començar a córrer per la botiga i va trencar els gerros, uns gerros antics que eren de l'any 1978, d'abans de Crist. Van trencar un gerro que es deia democràcia, va trencar el gerro que es deia monarquia, va trencar el gerro de la separació de poders, va trencar el gerro de la separació d'entre el quart poder, la premsa i l'Estat. Es va carregar tot el toro i a sota del gerro van veure que no eren de ceràmica. Van sortir uns gerros més lletjos que hi havia, que estaven just de sota, que eren de la dinastia anterior. Però el toro, la idea era que el toro anés i ell sol es carregués el vidre perquè poguessin sortir. El toro s'ho va carregar tot, però el vidre encara no se l'han carregat. I aleshores la gent, les abelles no sabien què fer, i llavors hi havia un grup d'abelles que van dir, a veure, hem de tornar a parlar amb el toro, hem d'ampliar la base de les abelles. I van dir, no. I diu, home, sí, és que ara el toro, abans era blau, ara ens han posat un toro vermell. I diuen, però collons, però que tampoc té dits, que no veus que no pot obrir la porta. L'única manera és tornar a fotre allò i que es torni boig. I és al contrari, si deixem que el toro es calmi, tornaran a posar en pegamento i medio tots allà i tornaran a semblar una botiga de ceràmica. Les altres botigues de ceràmica d'Europa estan ja veient que la volen fer fora de l'associació de botigues de ceràmica perquè no és autèntica, no? I ara estem en aquest debat. Mai jo no sé com va acabar aquesta història. És una història antiga, no sé com va acabar.
Però tot això us ho explico per l'antic proverbi xinès. L'antic proverbi xinès diu: si tu vols llibertat, els collons als toros has de tocar.